coneixença de Lola Anglada va ser degut a l'amistat que hi havia ja de la família Cardús amb la Lola. I el moment que nosaltres buscàvem un lloc per fer muntar un restaurant, ja que teníem un bar aquí a la plaça, es va decidir, doncs va vindre el Francesc Coret, va parlar amb la Lola i es veu que llavors li va dir-li perquè podríem fer-ho aquí en el que era la masia d'aquest del 1672, una masia antiga, molt bonica, i ens va oferir-nos perquè muntéssim aquí el restaurant. Aquest restaurant va tindre èxit, o sigui, va ser decorat amb moltes coses de la Lola, que al veure que havien fet les obres amb molt de carinyo, ens va cedir-nos amb els plats catalans, quadres d'ell antics, i així va quedar com un petit museu. No va durar molt poc temps però el resultat del meu marit perquè va morir l'any 72. Pagava un lloguer del local i ens va dir pues, que no el paguéssim, que des d'aquell moment eren com una família. O sigui que em va ajudar moltíssim perquè jo m'havia quedat bastant endeutada amb l'enfermetat d'ell. Però l'Anglada era una persona molt dolça, però molt de caràcter. O sigui que quan ella es proposava una cosa, no la podies tombar-la del pensament. O sigui, tenia un criteri molt propi i no es deixàvem anar. Com a persona de política no em havien parlat gaire. El que passava que posem el règim que hi havia en aquells moments no hi estava conforme perquè era contra Catalunya i a més contra l'havia mortificat molt amb ella, o sigui, l'havien postergat moltíssim. Era molt catalana. O sigui, era Catalunya, per ella era l'únic que hi havia al resta d'Espanya. O sigui, no se sentia espanyola, se sentia només catalana. O sigui que això era el que l'havia posat postergat, el de demostrar el seu catalanisme. Van posar-li que eren d'unes idees molt diferents de les que realment ella tenia. O sigui que en política ella no s'hi havia ficat, només que tenia amistat amb molts polítics, com a catalanista que era, o sigui, va ser el Macià, a Cent Companys, o sigui, el Miravitlles, o sigui, en Gasol, o sigui, que havien tingut amistats amb polítics, però com a política ella no s'hi ficava. Però ella va participar en tot el del complot de Garraf, l'alliberament dels presos, també. Bueno, això no va, ella no va participar, ella va defensar els presos del Garraf. O sigui que al veure que havia fet que vivien aquestes persones a la presó, va recollir firmes i amb ajuda dels frares de Pompeia van fer el tràmit envers el rei i van sortir de la presó. Perquè ell havia fet exposicions i havia vengut els diners que recollia d'aquesta de la venda d'aquests dibuixos i de les litografies, els donava per ajudar en els presos catalans. La Lola Anglada era republicana?
Jo no sé si era republicana, però el que tenia era molta amistat amb el Macià. I el que pensava en Macià, doncs ell ho aprovava, tot el que ell li deia, doncs ho aprovava. Hi havia molta amistat, no solament amb en Macià, sinó amb la seva amb la família, o sigui, amb la filla i amb la seva senyora. L'època que va estar a París, es havien anat a visitar-se, els havien trobat moltes vegades. I després escrivien, sí. Perquè el François de Macià estava a Brussel·les en aquella època. Sí, estava a Brussel·les. Ell estava a Brussel·les i llavors es visitaven i es tenien contacte molt amb cartes, o sigui, s'escrivia moltíssim. Però durant la guerra ella també va col·laborar amb el comissariat de propaganda de la Generalitat, no? Sí, li va demanar-li a Miravitlles de que fes un dibuix d'una estàtua que tenien de Paredes, i que sobre ell fes un conte per ajudar per els nanos, no? del temps de guerra. I ella va fer un conte que no era de guerreros, sinó més aviat de pau, eh? O sigui, que és el més petit de tots. El personatge del més petit de tots, sí, tal com el va dibuixar la Lola, podria ser tant un nen com una nena. Per mi hi ha imatges que són que és totalment una nena. Bueno, perquè la Lola feia uns dibuixos dels nens amb els cabells arrissats, o sigui que potser dels que ella s'imaginava que tindria que ser el nen com ella li agradava, no? O sigui que tots els dibuixos de la Lola que hi ha als nens són amb cabells arrissats, o sigui que tant pot ser un nen com una nena. Ella li agradava tot. O sigui, que ella quan veia, anava a una exposició d'algun amic seu i veia doncs, una altra tècnica, volia provar-la. O sigui, va fer ceràmica, va pintar la ceràmica, va fer aquarel·la, va pintar l'oli, va fer escultura, o sigui que és més coneguda com a il·lustradora, perquè li era més fàcil, perquè era una cosa que ho podia fer a casa. En canvi, l'altre es tenia que desplaçar per veure i això pues, no ho tenia tan fàcil. Montserrat, aquí a Tiana no hi ha cap obra seva, vull dir, al poble? No, no hi és perquè li van despreciar-li el que va fer. Ell havia fet el mural per l'Església, però perquè vivia en la casa amb ell, amb la seva germana i ella, el Francesc Coret, doncs va creure el capellà que estava en pecat i que no li va acceptar-li. Els anys que va estar aquí Lola Anglada, va fer alguna exposició? Va proposar fer una exposició, una a la Cira i una altra a Mallorca, però li van fer tancar. Quan ja la tenia tot preparat, el dia abans de la inauguració, va anar-hi a la Guàrdia Civil i li va fer tancar. Estava declarada com a denunciada o declarada com a roja separatista peligrosa. O sigui que, davant d'aquest panorama, doncs, esclar, la Guàrdia Civil doncs, no volia saber de res. Qui és que la va denunciar? Diuen que va ser l'Opissó. Al final de la seva vida se li va fer un homenatge aquí a Tiana, organitzat per la Caixa de Pensions, la que va tindre molt d'èxit per tot Catalunya. I entre ells van vindre moltíssimes personalitats, entre ells el Jordi Maragall, la Marta Mata i la Montserrat Roig, que van ser molta ajuda, o sigui que l'havien vingut a visitar diverses vegades aquí a casa seva i li van anar. No hem d'oblidar l'última exposició que es va fer-se aquí a Tiana, organitzat per l'Ajuntament, a memòria de la Lola. Va ser els dibuixos que menys es coneixien de la Lola de l'època de la guerra, i, o sigui, que de propaganda i que s'havia fet i que no es coneixien de la Lola. Hi haurà algun dia, si es vol veure, hi ha els murals que es feten a la casa que ella vivia, que va fer l'oratori i el saló,
que són uns murals molt bonics. O sigui que... I llavors les escultures, que s'han fet reproduccions de les escultures, en el parc que, bueno, que era el jardí de casa la Lola, van demanar per fer-hi les escultures. És l'únic que té el poble. Montserrat, on està tota l'obra de Lola Anglada? L'obra de Lola Anglada està, la té tota la Diputació de Barcelona. Li va fer-li al Samarany, li va dir de donar-li un vitalici i per donar-li de l'obra. Però la Lola va donar l'obra més tot unes finques que eren de la família, 8 finques de la família, que van ser bé perquè poguessin sostenir el museu, cosa que no s'ha fet. O sigui, fa 25 anys, o quasi 27 anys, que es va fer més de la donació, molta més, de la mort de la Lola, 27. I, en canvi, no s'ha fet el museu, cosa que si ella visqués tindria un gran disgust perquè es va desprendre del que més que estimava, que eren els dibuixos. És la que té obligació de fer-ho, sí, sí. No és l'Ajuntament de Tiana, ni l'Ajuntament d'aquí ni el d'allà, és la Diputació que es va comprometre amb el que li va donar la Lola, l'obra i les cases, de fer el museu. De les cases... Cada 4 anys canvien un president. Sí. No? Tu parles amb un, perquè això té que ser d'anar a plets, ha de parlar, ha de mirar, ha de fer... Passen els 4 anys, ve un altre, té que tornar a fer un altre historial. I així ens ha anat passant. Estimava tant els seus dibuixos que deia que eren els seus fills. Perquè moltes vegades jo li deia que vam vendre algun dibuix perquè pogués viure més desahogadament i ella doncs, deia que no. Que no el volia vendre, fins que un dia, amb el seu caràcter que enèrgic, em va dir-me, tu vendries un dels teus fills? I jo li vaig dir, no, doncs aquests són els meus fills. Sí, bueno, quan li entrava, venia algú i em mirava els dibuixos i no li deia de comprar-li ni de que li donés, ella cedia i li donava. En canvi, si li demanava, llavors tancava la carpeta i deia que no. Quina era l'habitació de la Lola Anglada? Aquella d'allà a la terrassa. I en aquesta terrassa ella sortia al migdia, cada dia, posava pa remullat sobre la brana i venien els ocells a menjar-los. I el dia que va morir ella, no vaig estar jo per posar-hi el pa, però l'endemà vaig pujar dalt, vaig posar-li el pa remullat i no va vindre ni un ocell. I des de llavors no venen cap ocell. Ho he provat altres vegades de posar pa remullat i no venen. Gràcies, Montserrat, per insistir en la memòria de Lola Anglada. Sí. El que voldria és que ens en oblidéssim.